L'editorial ens va regalar l'associació de la que pertanyia, que encara està dissolta des de l'any 2007, uns llibres. I quan vaig a un institut, el regalo, perquè és un llibre que explica doncs, la biografia de les dones del 36. Em fa molta il·lusió haver estat avui aquí, perquè el tema d'aquestes jornades és la resiliència. I és amb el que ara jo, el meu testimoni, l'enfoco cap aquí, perquè col·laboro amb la Fundació Congrés Català de Salut Mental, que fan un treball d'investigació sobre els traumes de les persones que van passar doncs, una guerra, un exili, una dictadura, tot això. I llavors és molt important que sàpiguen que els que érem nens en aquell temps, que jo era una nena, tenim traumes i que els hem de superar. I llavors m'agrada molt parlar del tema de resiliència, també explico les meves vivències de guerra, de l'exili i tot això, i de la meva doncs, estada amb les dones del 36. I a Gràcia tenim precisament doncs, la Mari Salvo, que és una dona de l'associació amb una història impressionant. No, a mi em sembla molt interessant precisament per això, perquè és conviure generacions diferents i ensenyar a les generacions que pugen doncs, tota una història que hi ha al darrere. Sí, perquè jo avui la xerrada l'he dividida en dues parts. Primer, diguéssim, he explicat els traumes. Però després, la segona part és què fas amb aquests traumes, la resiliència. I llavors hi ha una frase que defineix molt bé el que és la resiliència, que diu, si la vida dona llimones, agafa-les, les espremeixes, afegeixes aigua i sucre i les converteixes en llimonada. Perquè una persona pot tenir traumes, acceptar-los, resistir i no és resilient, fixa't tu. El doctor Cirulnik em va explicar molt bé, i el doctor Barrudi també d'aquí, que és que la resiliència de les persones que amb aquells traumes els transformen, o sigui, projecten cap al futur i els converteixen, doncs això, en llimonades. Jo què he fet amb els meus traumes? Doncs els he convertit en experiències positives. I això vaig als instituts, i per això m'agrada tant, perquè crec que he convertit el meu passat, que he tingut tancat en pany i clau durant 50 anys, l'he convertit en paraula. I crec que la paraula és una eina importantíssima per a les persones que han tingut dintre seu aquests traumes que no els han pogut expressar. I per això doncs, jo he agraït moltíssim que l'Escola Virolai m'invités avui per parlar precisament de resiliència. Doncs bé, moltes gràcies pel teu temps. Gràcies a vosaltres.